La plataforma d'afectats per la hipoteca a les Terres de l'Ebre ha fet una nova acció aquest matí a Tortosa. La vintena de membres de la plataforma que hi han participat han enganxat adhesius a la façana de l'oficina que Catalunya Caixa té a la plaça Alfonso XII per evitar-hi l'accés. L'objectiu era donar suport a 4 persones de la plataforma Tarragona que van ser denunciades per l'entitat bancària per ocupar una de les seues oficines. Ho explicava la portaveu al Territori. L'acció que avui durem a terme és en solidaritat als companys de Tarragona, que en una ocupació al desembre a Catalunya Caixa els va denunciar, 4 companys, llavors és en solidaritat amb ells. A part, a Catalunya Caixa actualment portem 7 casos, davant d'accions com aquestes Catalunya Caixa no vol negociar, i és l'única impressió que nosaltres tenim. A part, també hem d'informar que durant el mes de març probablement Catalunya Caixa tancarà totes les oficines dels poblets menuts de les Terres de l'Ebre. Esperem que Catalunya Caixa tregui la denúncia que hi ha contra els companys, que per això estem aquí, i que sobretot que no tornin a ficar denúncies quan és l'única manera que nosaltres tenim per a poder negociar amb ells, perquè no ens escolten.